Nosaltres treballem en nanomedicina. Els polímers terapèutics són un tipus de nanomedicina. La idea és buscar necessitats mèdiques no cobertes i entendre-les i dissenyar teràpies i mètodes de diagnòstic per a suplir les necessitats clíniques dels pacients. Nosaltres estem dissenyant fàrmacs per evitar que s'inicien processos metastàsics i això es fa dissenyant polímers que van directament al tumor, s'acumulen ahí específicament, o a la cèl·lula tumoral o inclús a un orgànul dins de la cèl·lula perquè està la diana molecular que te fa que pare i ja no hi hagi metàstasis, per exemple. Una part important del creixement en la innovació a la Comunitat Valenciana és l'Agència Valenciana d'Innovació, que va sorgir d'una iniciativa d'Andrés García Reche i tinc la sort de formar part. Jo crec que invertir en ciència, en innovació, és el futur, perquè si volem solucionar problemes que no estan coberts, hi ha que invertir en el principi on hi ha una innovació, hi ha una nova idea, una millora del procés i una millora de les estratègies per a poder arribar a solucionar un problema dels pacients. És un orgull per al grup, per al laboratori, per a mi, el reconeixement, i espero que puguem aportar a Castelló tot el que està aportant a nosaltres.